Roda de Contes, amb Diana Kerbelis. Hola, hola, com esteu? Benvinguts de nou al programa. Avui us porto un conte d'un oient que és el seu conte preferit. I és un oient que ve d'Avinyó, si no m'equivoco. I es diu Vinyet, ella. Vinyet Blanche. Te'l dedico, Vinyet. I el conte es titula El rei groc, d'en Joan Turó. Orelles a punt? Doncs som-hi. La nostra història comença al capdamunt de la muntanya més alta que us pugueu imaginar. Allà, entre quadres d'abans passats i estàtues de marbre, hi vivia el rei més pobre que mai coneixereu. No tenia amics, no tenia il·lusions, ni ningú a qui explicar-li un secret. Només tenia diners, diners i més diners. Els diners que tenia no els guanyava pas amb la seva suor ni amb el treball de les seves mans. La gent del poble sabia molt bé que mai ningú s'havia fet ric treballant. Un matí de primavera, atreta per l'olor de melmelada de maduixa, una abella es va posar a esmorzar de la torrada del rei. Sa majestat, en veure tal desafiament, va agafar la sabatilla, però just abans que pogués esclafar-la, la nostra amiga es va sacrificar tot deixant-li un bon record del seu fibló. Ai! Au! Sense pensar-hi gens, el rei, empès per la ràbia, va reunir tots els seus consellers i els va ordenar eliminar totes les abelles de les contrades. Però, sa majestat, les abelles tenen un paper essencial en la pol·linització i el desenvolupament de milers d'espècies florals en tot el reialme, va exclamar. No vull que penseu, obeïu i prou, va cridar el rei traient foc pels queixals. Però la cosa no va acabar aquí. Després de vetar aquelles bestioles, va restringir també les cançons que en parlaven i de mica en mica va començar a il·legalitzar tot allò que recordés, ni que fos una mica, les abelles. Al cap de pocs dies, el color groc va ser totalment prohibit. La majoria de la gent va acceptar amb més o menys resignació aquella nova situació, però un petit grup s'hi va negar rotundament. Sempre hi ha persones que no saben obeir res més que el seu cor. L'Agustí no pensava deixar de fer pa. En Carles pintava de groc més que mai i en Martí no parava d'utilitzar aquest color en els seus vestits. La Mònica no ho va dubtar i continuava fent cistells que la Maria omplia després d'hipèric per fer oli de cop. Els malabars de la Berta no van parar quiets ni un moment i el petit Jordi jugava a fer castells com si res no hagués passat. A poc, el soterrani de la Maria es va anar convertint en el lloc de reunió de tot allò prohibit, en una mena de magatzem del color groc. Però quan tothom creia que la situació no podia empitjorar, el rei va reunir tots els consellers a palau i els va proposar la seva última dèria: construir una mena de parasol gegant perquè cap raig d'aquella font de vida tan groga arribés al poble. Aquella mateixa nit hi va haver una assemblea d'urgència. Què farien sense sol? Tothom aportava el millor de si mateix per trobar una solució a aquell despropòsit. I enmig de la pluja d'idees, la Txell en va pensar una de les bones, una d'aquelles que només poden tenir la canalla. L'assemblea estava entusiasmada. Mai hi havia hagut tant de consens amb una decisió. Entre tots, van decidir que no podien deixar passar ni un dia més i que l'endemà mateix posarien en pràctica el pla. L'endemà al matí, la Txell va demanar audiència amb el rei i li va preguntar: Altesa, vostè que odia tant el groc, com és que porta una corona groga? I per què al seu palau hi ha piles i piles d'or, que també són groc? El rei es va quedar totalment desencaixat. Com és que no hi havia pensat ell?
Ràpidament va fer reunir totes les monedes de palau, va ordenar que les posessin totes en sac i es va treure la corona. Nena, et faré preparar un cavall perquè t'enduguis tot aquest groc ben lluny de la meva vista. La Txell, en sortir de palau amb la corona i totes aquelles monedes, no podia parar de riure. No s'ho podia creure. Aquella mateixa nit, en assemblea, van decidir repartir la riquesa del rei entre tota la gent del poble, a cadascú segons les seves necessitats. I la corona? Després de rumiar-ho bé, l'assemblea va tenir clar que no hi havia d'haver ningú amb més poder que la resta, perquè sabien que el poder canvia les persones. I el rei? Us deveu preguntar. Algunes veus diuen que va perdre el cap, d'altres que va marxar lluny, i la resta que es va posar a treballar a la terra com un entretants. Sigui com sigui, el que és ben segur és que aquell poble s'havia guanyat la llibertat i que des de llavors la preserva com el gran tresor que és. I conte contat, aquesta història del rei groc ja s'ha acabat. Desitjo que us hagi agradat. Fins la propera!